Hola. Sí. He querido que vengan distintos políticos, distintos líderes de fuerzas políticas de la Comunitat Valenciana para que expliquen su ideología. Quins són els elements que defineixen la nostra oferta política, el nostre projecte polític? Nosaltres som un projecte polític. Pues jo diria que són 4. Som demòcrates, som europeistes, som progressistes i som valencianistes, perquè considerem que el poble valencià té dret a existir. Volem que el poble valencià tinga presència dins d'una Europa unida com un poble digne, no perquè siguem millors ni pitjors, però entenem que nosaltres no volem desaparèixer com a poble. En el bloc de gent d'esquerres, no d'extrema esquerra, no d'una esquerra estalinista, no d'una esquerra dogmàtica, n'hi ha gent d'esquerres i n'hi ha gent de centre. Doncs jo entre el 5 i el 8 em situaria. Jo me considero socialdemòcrata. Jo no em considero una societat en la que no hi hagi uns drets socials. Les províncies, he llegit també el País Avui, La Razón, i no he llegit ni una notícia del seu partit. Mira, us contaré un cas. Divendres jo vaig presentar un recurs d'alçada a la decisió del govern central d'inhibir-se, de desestimar el procés d'expropiació de 2 torres en Benidorm. Benidorm, domini públic marítim, campanya electoral de l'any passat, Ley de Pajín i els candidats del PSOE d'Alacant fent-se fotos, urbanismo salvaje, no sé qué, no sé cuántos, esto local, volveremos al pueblo, no sé qué, no sé cuántos, 2 torres en la punta Llisera, es diu Llisera perquè pescaven llisses i tal. No sé si heu seguit un poquet el tema. I el govern central diu, no, esto lo dejamos estar. Ja s'han fet les fotos en la campanya electoral. Presentat un recurs d'alçada, no se pot vostè desistir, vostè ha de continuar l'expedient perquè el que està fent és una il·legalitat. Ha declarat o lesivitat de l'expedient o l'obtinat. Una corseta així en la informació. Els mitjans de comunicació no són neutres. Però s'està produint uns canvis molt grans en el panorama comunicacional. La premsa escrita la llitja al 6%, pot ser ara menys. I el que està suposant un enorme canvi comunicacional, de comunicació a tots els nivells, són les noves tecnologies, afortunadament. Per això estic fent el videoblog este. Si es posible compaginar el ser europeísta con tomar medidas para que el pueblo valenciano no desaparezca, como has citado antes. Preguntas interesantes. Unir al pueblo. Pues que estamos hartos de la política de los políticos. Yo soy político, no me gustaría serlo, la verdad. Pero tengo un compromiso con la gente tu identidad, con cierta identidad. Y cuando yo hablo de identidad no es porque soy un romántico antiguo y tal. Sarkozy se acaba de inventar un ministerio de la identidad. Que la señora Rosa Díez, una gran nacionalista, que yo respeto mucho porque estuvo a punto de ser secretaria general del PSOE, con 5.000 votos saca un diputado en el País Vasco. Nosotros, con 114.000 votos, 0. Son las reglas del juego, que estan fent sumant. Nosaltres no, nosaltres estem sumant. I estem sumant bé, estem creixent i estem unint, perquè el nostre discurs s'entén i perquè n'hi ha molta gent que ja no es deixa enganyar. Entonces no nos fa por. Consideraría una persona que se considera de izquierdas y que probablemente comparta la ideología de su partido, pero que no le vota porque considera que no es útil, por la teoría del voto útil, y prefiere votar al PSOE, por ejemplo. Pues muy sencillo. No habrá cambio si no hay un tercer espacio en la política valenciana.